Després de l'èxit de Pa Negre, arriba Pa Marrón. Veus, no podem entrar a les golfes perquè diuen que hi ha fantasmes. Jo no tinc por, ni en els fantasmes ni en les golfes. Però tu me pots dir per què aquesta pel·lícula es diu Pa Marrón i no Pa Negre. Sí, porque Pa Marrón, la que nos ha liado Jaume Font antes de las elecciones. Bé, però no me pots deixar aquí tota sola. Si puc canviar de gomina, també te puc deixar tu. Bé, veus, jo me'n vaig, que jo sí que me fan por els fantasmes. Sobretot, els fantasmes progressistes. Hola, ets tu el fantasma que va matar en Pitur Liwa? Perdona, estoy fent treballos manuales. Gepetto! Pinocho! Pare, però tu no havies partit? Siéntate, fill meu. Los ocells han nacido para volar y ser libres. ¿Qué es Guerra Nou? ¿Ruido? ¿Qué ruido? Yo no oigo ningún ruido. Lo que te decía es que nosotros podemos engaviar a los ocells, pero no podemos cambiarlos. Una altra vegada. Ho has sentit? I con lo cual, qué mal rollo. No pasa nada. Lo que te tiene que preocupar es lo que tienes aquí, aquí y aquí. Tu m'amagues qualque cosa. Però, Jaume Font, què fas aquí? I con lo cual, què fas aquí? Ton pare, que me té aquí tancat, Este sí que es un buen pájaro. Per moltes gàbies que facis, no me podràs tenir tancat eternament. Però, pare, tu m'has dit que els ocells no se poden engaviar, que són lliures. Tú sabrás lo que dices, Pimpollo. Si quieres, lo soltamos. Sí. Aquestes ales, per mi que no estan homologades, ¡Jerónimo! Anda con la caponata. Joserra, abre los ojos. Maria... Però què m'ha passat? Què m'ha passat? Que t'has despentinat i t'has escobat. És que he somiat que en Rajoy tenia un Font dins una gavi i després jo... Maria, abrázame fuerte. Jo només volia ser farmacèutic! I el Goya a millor pel·lícula és per Pa Marrón. Moltes gràcies.